La periodista Empar Marco ha sigut triada directora general de la nova radiotelevisió valenciana amb els vots a favor del PSPB, Compromís i Podem i l'abstenció de Ciutadans i el vot en contra del PP. Vots en contra. Marco ha proposat una televisió que sí, començaria sí. amb un canal i tindria un segon abans de dos anys, que costaria 15 milions d'euros en el present exercici i en la que treballarien 500 persones integrades per als serveis informatius de televisió, ràdio i web. Tota l'oferta informativa de la societat estarà elaborada per una redacció única i multimèdia, que distribuirà per les diverses plataformes que es distribuirà per les diverses plataformes de què disposi. La redacció serà un espai on convisca l'ecosistema de mitjans, canals de ràdio i televisió i portal web. Perquè el que vol que la plantilla aconseguisca és... Qualitat i servei públic. I anem guanyant credibilitat i fidelitat. La nova directora de l'Ens Públic també ha tingut paraules per a l'audiència. Ha afirmat que no ha de convertir-se en una obsessió perquè el que li importa és que la qualitat ha d'arribar a tota la comunitat valenciana. No hem d'obsessionar-nos per l'audiència. Hem d'obsessionar-nos per la qualitat. L'audiència la buscarem, i tant que la buscarem. A quants més ciutadans i ciutadanes arribem, millor. Més vertebració, més identitat, més comunitat valenciana. En part, Marco també ha tingut paraules per a la ràdio pública. Evidentemente será una radio que tendrá eh, el 50% y mes en Valencia, si Cal. La periodista va a ir triada de entre 20 candidatos que van a presentar el proyecto el pasado mes de Chener y en el cuales van a postular Rams con Pere Valenciano, Clara Castelló o Paco Piera.